D'ençà que vaig proposar parlar-ne d'altres temes, a part del Camp Nou, doncs hi ha un fotiment, però un fotiment de missatges que em demanen parlar sobre el futur de la Sagrada Família i més ben dit d'aquest carrer, del carrer Mallorca, i missatges privats. Ja ho saben, aquí tenim, bueno, no sé si es veu molt bé, però aquí tenim la Sagrada Família, el que serà la futura entrada principal, i a l'altra banda tenim edificis, els famosos edificis de Núñez i Navarro. Jo ara els hi comento, perquè clar, vostès em pregunten i jo alguna cosa sé o alguna cosa m'imagino, però abans de parlar de l'avui, vull parlar de l'ahir. Aquí hi ha tres actors, que són la Sagrada Família, el consistori i els veïns. Us haig de dir que des de bon començament el consistori, l'Ajuntament, no ha menystingut el temple. Han hagut, ja no parlo de la llicència d'obres, que es va demanar 2 vegades i no va haver-hi resposta. Però posteriorment tots els plans urbanístics, tots, diguem que no deixen un espai de respecte davant de la façana principal, una mica com ara mateix jo estic a la plaça de la Sagrada Família i a l'altra banda hi ha la plaça de Gaudí, però estem parlant de l'època de Josselí, de León Josselí, de Porcel, després els plans comarcals, però clar, tots esteu pensant en l'any 74, 75, quan de sobte doncs, les grues van començar a fer forat aquí, en aquest espai que hi ha enfront de la façana de Glòria. Us haig de dir que en tot aquest temps, en els anys 20, als anys 30, doncs aquí es va construir uns magatzems. De fet, encara queda, em sembla que eren 7 magatzems, encara queda un parell d'ells, i la resta, diguem que han estat substituïts per aquests edificis de Núñez i Navarro que ja coneixem. Vaig cap allà. Aquesta, la futura façana de la Glòria, aquest l'edifici de Núñez i Navarro, i aquí 2 dels 7 magatzems que encara sobreviuen. Mallorca, 414, 410, i davant meu, ja arribo, el passatge Font, passatge de Paula Font, on també hi ha un altre edifici. Vaig. El número 20. I aquí seran, doncs, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 40... Doncs tot plegat, poc més de 100 veïns. Núñez i Navarro va aconseguir els permisos per construir aquests edificis, però els va aconseguir just abans de que s'aprovés el pla metropolità. A veure, Itxaso es va morir ara no fa gaire, ja fa 2 o 3 anys, però explicava que aquesta pràctica no és única de la Sagrada Família, sinó que en molts edificis de Barcelona doncs es van donar els permisos justament abans d'aprovar el pla metropolità. En aquell moment ningú pensava que la Sagrada Família s'acabés. És així. I el Patronat d'Obres doncs, va demanar que s'aturessin les obres. Van entrar en un conflicte administratiu, però resulta que des de Madrid van donar la raó al constructor. És a dir, que van considerar que
aquest edifici, o la façana aquesta, doncs o no pertanyia a Gaudí o no pertanyia a la monumentalitat de l'edifici. Us haig de dir una cosa, primer, és una decisió incomprensible, però per una altra banda us haig de dir que en aquella època no s'havien trobat alguns plànols que s'han trobat més tard. És a dir, que si ara mateix es tornés a fer aquest procediment, és molt probable, molt més que probable, que sí, que diguessin que tot això, tota aquesta part que ara està construïda, doncs que s'hauria de protegir. Vam fer l'edifici, els edificis, i bueno, doncs aquí han passat 20, 30, 40, 50 anys, 50 anys ja, i la façana de la Glòria doncs estan a punt de començar les obres, de fet. Aquí es veu una grua, han col·locat una grua, aquí ja estan en obres. I tal com va dir el president o el responsable de l'associació d'afectats, poden construir a tot arreu sempre i quan sigui la seva parcel·la. Per tant, aquí ja veurem com construirem la façana de la Glòria, però possiblement estroncada, és a dir, sense les escales, l'escalinata que diguem-ne que donaria l'entrada al temple. Què passarà? Clar, per una banda ja he comentat que el consistori doncs sempre m'ha instingut al temple. A més explicava Jordi Bonet que amb ell li havien comentat que l'alcalde doncs va dir, l'alcalde de l'època, que no sé si era maçó, doncs va dir, escolteu, com voleu que jo controli els que per una banda fan així, fan el gest d'agafar diners, a l'egipci. Doncs, per una banda, hem parlat del consistori. A veure, jo aquí, sincerament, jo esculpo molt els veïns. Els veïns compraven un edifici, un habitatge totalment legal. Tenien permisos. La constructora tenia permisos per construir. Per tant, i després sempre s'ha criticat molt perquè la Sagrada Família no havia comprat tot aquest terreny. Doncs té raó. Si ja sabien que necessitaven aquesta escalinata, ho podien haver comprat. Ara, motiu, no tenien un RAL. És una de les coses que explico en els vídeos que es publicaran sobre la història de la Sagrada Família. La Sagrada Família no tenia un RAL, és a dir, que tot això no ho podia comprar, per això no ho va fer. Quin serà el futur? A veure, jo crec... Canvio de braç, que estic cansat. A veure, jo crec que el temps juga a favor del temple. La gent està cansada. I a més, a veure, a mi ja m'han dit, aquí el que volen és cobrar, o sigui, és un tema de negociar el preu. Jo en alguna ocasió he parlat amb el president de la Junta d'Obres i, doncs res. I a més, quan fan comptes, cada any, sempre allí apareixen 20-30 milions d'euros que no estan justificats. Jo estic convençut que estan allí fent un fons i a més estic convençut que algun d'aquests edificis doncs habitatges està comprat, pertany a la mateixa Junta de la Sagrada Família. Aquí potser no ho saben, però aquí en aquest edifici va viure Josep Maria Subirachs mentre estava esculpint la façana de la Passió. Doncs fa, no sé quant de temps farà, fa com 5 anys, la Junta d'Obres va comprar un solar. Espera, me'n vaig cap allà. Aquest és el solar d'Aigües. Estem aquí al costat, són 100 metres i aquí és la plaça Gaudí, per tant aquí tenim la Sagrada Família. Doncs bé, aquest solar és de més de 5.000 metres quadrats. Jo recordo que un dia estava reunit amb el president de la Junta d'Obres i em va dir, mira, Julià, que sàpiguis que demà anunciarem que hem comprat aquest solar. I un altre dia, doncs, el vaig veure i li vaig preguntar, escolta, vosaltres sabeu fer promocions de pisos? Diu, no ho sabem. Diu, per això estan les constructores. Ja fa temps que el president del patronat
senyor Esteve Camps, doncs ja va anunciar que oferia aquest terreny per la construcció d'habitatges que servissin per desplaçar els residents de l'edifici que hem comentat abans. Ell deia que, bueno, depenent de la normativa que s'apliqués, doncs que podien haver-hi entre, no sé si va dir, entre 110 i 130 habitatges, en definitiva, els suficients per fer l'escalinata. No és tot el necessari, perquè al final, clar, sí, tindries l'escalinata però al voltant d'edificis. Bueno, tota aquella zona està plena de molts tallers i, a veure, realment s'hauria de netejar, s'hauria d'arreglar, però bueno, seria com el primer pas. Què és el que crec? Doncs jo crec que ara necessiten 4, 5, 6, 7 anys per construir aquesta façana de la Glòria, bueno, segur que més, però és un temps suficient per veure si dins de l'Ajuntament hi ha un equilibri de forces favorable a la Sagrada Família i aleshores veure la possibilitat de requalificar aquesta zona. La requalificació també és una mica complicada, perquè al final això no és zona edificable. Bueno, per això ja miraran de solucionar-lo. Jo crec que en un període de 10 anys aquí, davant meu, hi haurà edificis que substituiran els o que serviran perquè vinguin aquí tota la gent que està al davant de la façana de la Glòria. Hi haurà discussions, diran que afavoreixen a l'Església, que no hi ha dret, que volen que els pisos els deixin gratis, que volen que els hi paguin la mudança. Sentirem de tot, cadascú en la seva posició. Però al final, segueixo, el consistori sempre ha menystingut la Sagrada Família, punt 1. Els veïns, jo crec que aquí són els menys culpables i ara el que volen és, diguem-ne, no sé si dir fer negoci, però com a mínim tenir diguem-ne, la millor sortida, al final és casa seva, i jo crec que la Junta d'Obres no té la culpa, però al final són els únics que tenen diners. Per tant, no els estranyi que en 10 anys aquí, en aquest solar, que ara està buit, ja posaré alguna foto, però és un solar que està buit, aquí doncs apareixerà un edifici i allà un espai buit per fer l'escalinata. Estic convençut. Vinga, una abraçada.